L'aprovació en seu plenària ha estat el darrer pas perquè l'Ajuntament de Ribes de Freser pugui desplegar el Pla de Reactivació Econòmica i Social contra els efectes de la Covid-19. El pla que l'equip de govern va anunciar a finals del mes passat contempla destinar 96.000 euros del pressupost municipal al desenvolupament de 10 mesures. Des dels dos grups municipals de l'oposició han votat favorablement. Ara bé, Tots Fem Ribes considera que s'hauria d'augmentar la dotació. Des de la CUP s'apunta que haguessin retocat el pressupost d'una altra manera. Malgrat aquestes consideracions, l'equip de govern fa una valoració excel·lent del suport rebut. Una quantitat baixa en comparació a la que es dedica a altres ajuntaments, que s'ha arribat a tants percents del 10% o inclús alguns molt valents amb el 20%. Sabem la dificultat que hi ha de treure diners d'un pressupost que ja està adjudicat, no? Però aquests 96.000 euros que les han tret de 2020, hem proposat que hi havia també altres maneres de treure aquests diners. És un esforç molt gran, són molts diners i som conscients de la feina feta, aleshores ho hem volgut aprovar, ho hem volgut celebrar. Evidentment no estem a favor de totes les partides que s'han mogut, segurament ho haguéssim fet d'alguna altra manera, però també som conscients de la dificultat que tot això comporta. Finalment, qui guanya amb aquest pla de reactivació, doncs, són tots ells i elles, val? Tant des del que aixeca la persiana a primera hora del matí com el que marxa de casa ben d'hora per poder anar a treballar. Per tant, contents i agraïts de que aquestes mesures també hagin estat acceptades de forma tan positiva pels dos grups municipals que integren l'oposició. Altres punts relacionats també s'han aprovat per unanimitat. És el cas de la modificació de la dotació econòmica dels grups municipals, on l'oposició en bloc ha donat les gràcies i s'ha felicitat per la iniciativa. En aquest punt es contempla que Sant Jaume es baixarà el sou un tant per cent en solidaritat amb els veïns més afectats. D'altra banda, s'ha aprovat inicialment l'ordenança de telecomunicacions. La voluntat de l'equip de govern és iniciar l'ordenació de l'activitat relacionada i que les empreses del sector que operen a Ribes de Freser assumeixin els costos que generen i que fins ara s'han hagut de fer càrrec l'Ajuntament. Posar un ordre a totes les empreses de telecomunicacions que estableixen o que tenen la seva seu aquí, que tenen antenes aquí, per tant, mica en mica doncs, anem posant ordre. A partir d'aquí s'obrirà un termini d'exposició pública on es podran presentar al·legacions.